Moltes gràcies, senyora presidenta. Lleig la seva PNL i, evidentment, el meu grup donarà suport a sí al que vostès demanen, però mire, aquells, vostès, els que venien a donar un tomb al País Valencià, a ser exemple de nova política, els que anaven a revolucionar el món mundial i defensar unes noves formes de gestió i ficar el País Valencià cap al davall. Vostès, doncs, després de tot això, no deixe de tenir un sentiment agredolç al llegir aquesta PNL en la que insistís, votarem a favor, però tal volta de tot el que vostès diguen en el seu programa electoral, el que millor han complit ha sigut això de la renovació, perquè la renovació a la Corea del Nord que han fet vostès del seu síndic és tot el que han deixat així al País Valencià. Ah, i que no se m'olvide. I un grapat de signatures per mantenir el nom de València en castellà. I deuen ser molt poquetes, perquè començaven a recollir-les en abril i estem a juny encara no les han vistes. Mire, crec que 2 anys de legislatura calia ja que s'escoltaren algunes veritats i el que vostès han presentat així, esta PNL sobre Espanya, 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 podria haver sigut redactada així o en Burgos. És que tant se dona, i senyoria, a vostè i a mi ens triaren per a parlar del País Valencià, per gestionar els problemes dels valencians i valencianes. I francament, esta PNL on ni tan sols apareix el nom de València en castellà o en anglès, com vostè vulga, ni tan sols una vegada, deixa molt que desitjar. No som així solidaris? No som mereixedors d'una atenció? Podria vostè haver escrit que el 2016 registrarem els valencians i les valencianes el segon rècord històric en donants d'òrgans. I l'espanyol, senyora, serà, com vostè diu, un poble molt solidari. I el poble valencià capdavanter, senyoria. Fent honor a la seva terra i a la meua, podria dir que on més trasplants es produeixen és a l'Hospital General de Castelló i, si m'apura, podria inclús demanar més mesures per als trasplantats renals i per als trasplantats de casa nostra. Però res, l'espanyol és un poble molt solidari, i el de Zamora, i el de Burgos, i el de Sevilla, però el valencià també, i capdavanter. I estem així, senyoria, estem així. Encontrem molt millorada la seva proposta en l'esmena del PSOE, incidint sobre el punt 3, ja que al meu entendre, i amb una simple lectura de la normativa actual, el punt 1 ja es trobava en el Real Decret 1723/2012 i desenvolupat en la corresponent ordre quan diu: el trasplante llevarà associada la atenció relacionada con el procés de donació, així com sus possibles complicacions. Però, en fi, si es reforça, endavant. I sobretot, si el que demanen implícitament o a nosaltres en un acte de bona fe immens volem creure que el que vostès estan demanant és una reforma de la llei de la Seguretat Social, li votem a favor, però una millora en general i en particular també per al País Valencià, perquè això la seva PNL no ho diu. La seva PNL no parla d'aquesta reforma, parla de normes, mesures, medides. Què passa, que no li deixen dir directament que volem una reforma de la llei de la Seguretat Social? No li deixen ser l'hacendado del Partit Popular en Madrid? No li deixen fer això? No obstant, és un tema, el de les donacions d'òrgans, que preocupa i molt a Compromís, i atenent a les diverses iniciatives presentades pel meu grup, doncs compte vostè amb el nostre suport, com bé li he dit a l'inici de la intervenció. Moltes gràcies. Jo no parlo de muletilles, però ja que ho diu així, l'únic partit sucursalista de Catalunya és el seu. El nostre no, el seu és l'únic partit sucursalista de Catalunya. Però anem al turrón, com deia el seu anterior síndic. Mire, senyoria, una bona PNL que es presenti al País Valencià hauria de tindre el focus a casa nostra. I la seva PNL això no ho fa ni de lluny. Digue'm vostè si és mentira o no que en la seva PNL, que podria haver-se redactat així en Burgos, en Zamora o en Segovia, se diu la paraula València, Comunitat Valenciana, com vostè quiera, en algun moment. En cap moment. No esperàvem de vostè, no esperàvem un argumentari de 40 pàgines com el que jo tinc així davant, i no se preocupe, que per a treballar ja està Compromís. Però en esta PNL ni tan sol surt que el País Valencià el 2016 es feren 491 trasplants. És que ni tan sols se dona aquesta xifra. És que era molt demanar, era molt d'esperar que vostè acudirà al Ministeri que entreguera, com he fet jo, algun gràfic. Mire, com este, que diu que en el 2016 hem enviat més òrgans del que hem rebut. Li sona com en els pressupostos generals de l'Estat espanyol. Enviem molt més del que rebem i vostès d'això sí que tenen culpa, senyories de Ciudadanos. Moltes gràcies.